Soc advocada i formo part de la Comissió Jurídica de l'Associació Nacional d'Entitats Financeres, coneguda per ASNEF, però que no és un fitxer de morositat, sinó que són les entitats de crèdit al consum. En realitat m'han agafat aquí d'última hora perquè tenia que venir el que és vicesecretari. Jo no soc ni treballo per ASNEF, sinó que soc lletrada d'entitats financeres, formem una comissió jurídica i formo part d'aquesta comissió jurídica. ¿Vale? Ho dic per posicionar-nos, que jo vinc aquí a rebre i no. I insisteixo, i no és banca, sinó, més que res, perquè no estem parlant d'hipoteques, de garanties, estem parlant de crèdits normals, crèdits personals, crèdits al consum. Aquí parlaven els companys de la situació del sobreendeutament. Si és cert que s'ha produït, ara, com ha dit algun dels ponents, arribem tard, perquè ja el que està clar és que la situació està canviant i això les entitats ho estan veient, però bueno, el cert és que s'ha produït una situació que les entitats pues tenen la seva part de culpa, evidentment, però que avui en dia i amb tota la normativa existent, i parlo del crèdit al consum, no de la banca, insisteixo, les obligacions tan rigoroses de crèdit responsable i d'averiguació de béns del deutor, pues, provoquen que no es dona crèdit lliurement, amb la qual aquestes situacions, diguem-ne, la culpa disminueix. Coincidint una mica, jo aquí he preparat un PowerPoint, perquè el Jesús sempre riu de mi que fem moltes coses junts, perquè jo sense por estic una mica així, no sé tant com els demés, però simplement després ja es repartirà entre tots vosaltres si podeu. Jo simplement transmetre algunes idees que les entitats financeres m'han transmès, perquè jo no formo part de cap d'elles, i el que sí, per mi és molt interessant aquest debat, si surten idees, perquè aquí el que es tracta és de, com ha dit el Jesús, trobar protocols de que tothom, dintre de la mesura del possible, es senti més o més o menys còmode, perquè clar, cadascú mira al seu costat i a les entitats financeres diuen, ostres, pues, clar, tampoc podem acceptar depèn de quines coses, perquè evidentment, on no n'hi ha, no n'hi ha, però a vegades pot haver-hi i amagat, perquè és així. I llavors, doncs, bueno, com a primera reflexió, bueno, ha passat un any. Jo recordo al principi que en la comissió jurídica d'ASNEF, de la que formo part, tothom es produirà una avalanxa de sol·licituds d'acords, tothom estava molt, molt preocupat. Va venir una vegada el Jesús a exposar-nos la llei i a consells. I la veritat és que no ha sigut així. No ha hagut una avalanxa. La repercussió que ha tingut per les entitats financeres, insisteixo, la banca ho ignoro, però per les entitats financeres ha sigut escassa. Dintre de lo que és la cartera de crèdits globals, les sol·licituds d'acords judicials i d'exoneració de passius és molt petita. Amb la qual cosa, això evidentment redueix la preocupació, sense perjudici de que el que intenten les entitats és tenir clars protocols a seguir. Si és cert respecte d'abans de la llei, doncs que, bueno, abans no es rebien, ara es reben contínuament, doncs, sol·licituds d'acords extrajudicials de pagaments. Per fer-vos una idea, una entitat gran, i no vull posar noms, però si rebia 2 al mes, ara s'estan rebent 30. Però bueno, 30, depèn de quins volums, doncs, no és gaire tampoc significatiu. El més rellevant, i aquí abans de començar parlàvem amb el magistrat, que s'estan rebent, i aquí hi ha un mediador, sol·licituds de quites, propostes molt, molt elevades, o sigui, 97-98%, 1-2 anys de carència, més de 10 anys de pagament. Situacions que, clar, vistes des del punt de vista de l'entitat financera, diuen, per això el jutge. Per què firmarem un acord? Aquí el company mediador ha dit de 6 que he portat ningú ha finalitzat amb acord. Bueno, doncs és així. Les entitats davant d'aquestes situacions, diguem-ne, de propostes tan agressives, doncs diuen, doncs per això anem al concurs consecutiu i ja ho dirà el jutge. Vull dir, i al final igual acaben igual, perquè és així, però bueno, davant d'aquesta situació, o sigui, el que insisteixo, té que trobar situacions que hi hagi un marge una miqueta més ampli,
però clar, un 2% 10 anys i amb una quita de 2 anys, pues l'entitat diu, bueno. Què provoca això? Pues que no solen acceptar els acords, la veritat és que arribar a quòrums, com deia aquí el company mediador, no s'arriba a acords i anem al concurs. Com la llei, en quant a acords, portem una miqueta més de bagatge, però en quant a exoneració, molt menys, la veritat és que situacions d'exoneració de passiu d'entitats grans, molt poques, molt poques. Me'n parlaven d'una, dos, no més. Ara, judicialment, veurem amb el temps què és el que passa. En general, la percepció de les entitats financeres és que la llei pues, no té gaires avantatges pels creditors. ¿Vale? Per contra, clar, veuen avantatges pels deutors, òbviament. Aquí parlàvem també que deien de la situació... Clar, no estem... El que percebeixen les entitats és que no estem parlant, no es troben tants casos de persones físiques en situació d'exclusió, que al final és el que la llei persegueix més, sinó empresaris, comerciants, que ja han posat en concurs l'empresa i ara estan ells com a administradors intentant posar-se en la mateixa situació, però que al final saps que al costat... Llavors això provoca doncs, bueno, la situació que estem. No obstant, avantatges que veuen de l'acord extrajudicial, perquè el Jesús deia doncs, suprimim l'acord i ens anem directament al jutjat. Bueno, l'acord té les seves avantatges, troben les entitats, perquè bueno, amb el pla de pagament que es presenta ja s'ha de mostrar els recursos i al final et dona una idea del que té i el que deixa de tenir, amb la qual cosa dona més dades a les entitats. També el tema de la igualtat de tracte i la prevenció, tot això ho veuen com un punt bastant positiu. Al final, i és veritat, moltes vegades els percentatges de les quites que es produeixen poden ser inferiors que el que s'acaba cobrant en concursos. Les entitats ja de la llei d'abans, sense existir la segona oportunitat, doncs, i això es continua produint, hi ha una sèrie de concursos i la realitat de les coses és que amb els concursos doncs, no es cobra res, amb la qual cosa solament que es cobri alguna cosa doncs ja estarà, però sempre amb una certa raonabilitat. En privilegi especial no entrarem perquè jo crec que aquí, com us deia, des d'un punt de vista de crèdit al consum, no hi ha hipoteques, no està cobert. Solament a modo de conclusió, perquè jo insisteixo, estic aquí sobretot per trobar eines entre tots, diguem-les, per avançar. Les entitats financeres, de moment, el que veuen és una escassa repercussió de la llei. El perfil de deutor, com us he dit, no està tant en la situació d'exclusió social de que realment per ajudar, sinó més bé en aquest empresari que es posa en aquesta situació. Ho veuen en el sentit d'un risc oportunista de que es pugui aprofitar pues, persones de que no estigui prevista la llei. Diguem-ne, el parer de les entitats és que amb aquestes propostes de quita tan elevades no hi ha una voluntat real més o menys de pagament. Amb la qual cosa, aquí he transmès, no és la panacea, des de luego. Què volem cara al futur? Pues, trobar protocols d'actuació clars. Saber, o les entitats, i més que són reglades i amb tota la normativa Banc d'Espanya i circulars i demés, el que volen és seguretat jurídica, bueno, com tothom, com tots els operadors del mercat, com deia aquí el company, el que es tracta, evidentment, és d'ajudar les persones en situació d'exclusió social, però també generar confiança. Les entitats financeres no poden deixar diners si saben que després aquest diners... O sigui, no es pot generar una cultura general d'impagament. ¿Vale? Estic exagerant, ja sé que moltes persones que es troben en aquesta situació no és així, però bueno, amb uns mínims de pagament
que no estiguin parlant d'aquestes exageracions que s'estan rebent, perquè clar, quites de 98%, carències de 2 anys i a pagar, estem parlant, situem-nos, de crèdits que la mitja pot estar en 3, 4, 5.000 euros crèdit al consum. No estic parlant d'una hipoteca de 100.000 euros ni de préstecs personals elevats, estem parlant de quantitats petites, amb la qual cosa, doncs, bueno, trobar mitjans en què realment tothom d'alguna manera sigui satisfet. Percentatges, jo no gosso dir percentatges, ¿vale? Però el que està clar és que amb la situació actual deixar de cobrar la totalitat així en un acord extrajudicial abans del jutge, pues bueno, per això anem a tribunals. Això és una miqueta el trenar de les entitats financeres.